L'Ajuntament d'Olot posa en marxa una nova plataforma digital que ha de permetre fer un salt important en la recollida de dades i anàlisis del sector comercial de la ciutat. Sota el nom d'Olot Digital, el projecte està format per diferents tecnologies, com el Big Data i la intel·ligència artificial, que permetran recollir xifres fidedignes de l'activitat econòmica comercial i els visitants que venen a la ciutat. La plataforma permetrà identificar patrons i tendències i visualitzar de manera fàcil les xifres a través de mapes i gràfics. Tenir una gestió basada en les dades, sobretot per poder prendre decisions, saber analitzar quin impacte té cada un, per exemple, dels esdeveniments que organitzem aquí a la ciutat, quin és el consum que realitzen els consumidors a partir d'esdeveniments que creem o d'accions concretes o coses que passen exactament a la ciutat. I en aquest cas, amb aquesta plataforma digital, podrem conèixer en tots moments, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, quin és aquest flux de visitant i, sobretot, quin és aquest comportament. Hola, què tal? Bona nit. Benvinguts a les notícies. Aquest dimecres anirem també cap a Maià de Montcal, que vol incloure les obres de les antigues escoles i del carrer Girona al pròxim Pla Únic d'Obres i Serveis. L'alcalde, Tavi Casadevall, diu que són dos projectes de mandat que vol avançar el més ràpid possible. I també de mobilitat. El PSC d'Olot recull 1.250 firmes per demanar millores en el servei de bus directe entre Olot i Barcelona. Reclamen un augment de busos cap a la capital catalana i consideren que el servei és escàs respecte a altres capitals de comarca de l'entorn. I en esports, el Club Tenis Taula Olot necessita puntuar. Tindrà una nova oportunitat de fer-ho aquest divendres davant l'Alzira. Els olotins alinearan la tripleta de luxe, Provost, Esmudenco i Rafael de les Heras. L'equip confia sumar, sobretot, per evitar la tercera derrota consecutiva. L'Ajuntament d'Olot posa en marxa un programari que ha de servir per obtenir dades sobre els fluxos de visitants, mobilitat i consums al nucli antic. Finançat amb fons europeus Next Generation, el projecte Olot Digital disposa de 3 sensors al centre de la ciutat que generaran dades i permetran, per exemple, mesurar l'impacte econòmic que té pels comerços, el mercat setmanal o altres actes a la capital. L'objectiu, diuen, és tenir dades concretes sobre el comportament de les persones per poder prendre millors decisions i ajudar al comerç d'Olot. Aquest novembre es posen en marxa els 3 sensors al nucli antic d'Olot per saber l'afluència de persones en aquesta zona comercial de la ciutat al moment. A través d'un programari basat en intel·ligència artificial i models Big Data, la plataforma mostrarà també indicadors de compra realitzades amb targeta, tot a través dels dispositius mòbils. L'objectiu és obtenir dades en el marc del projecte Olot Digital, finançat pels fons Next Generation per un import de 127.000 euros i en el projecte de dinamització comercial i turístic del nucli antic d'Olot. És el desenvolupament d'una plataforma digital i una instal·lació de sensors al centre de la ciutat, sobretot per analitzar el flux de visitants, la mobilitat i els indicadors de consum i tendències de compres. Realment, per nosaltres això sí que és una oportunitat clau en aquest sentit, sobretot per poder disposar de dades fiables sobre l'activitat econòmica i en aquest cas diem des de comerç, la restauració i els serveis a les persones al centre d'Olot. S'espera que aquest programari doni dades automàtiques que es puguin començar a recopilar i analitzar el moment i pot servir, per exemple, per saber quin impacte té el mercat setmanal dels dilluns o la Fira del Pessebre i el Mercat de Nadal, així com tots els actes i fires que es fan durant l'any al centre d'Olot. Des del consistori olotí asseguren que aquestes dades han de servir per conèixer més i millor l'impacte de totes aquestes activitats i per prendre millors decisions. Tenir una gestió basada en les dades, sobretot per poder prendre decisions, saber analitzar quin impacte té cada un, per exemple, dels esdeveniments que organitzem aquí a la ciutat, quin és el consum que realitzen els consumidors a partir d'esdeveniments que creem o d'accions concretes o coses que passen exactament a la ciutat. I en aquest cas, amb aquesta plataforma digital, podrem conèixer en tots moments, les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, quin és aquest flux de visitant i, sobretot, quin és aquest comportament. També lligat a accions que han d'ajudar a enfortir el comerç local i dotar-los d'informació i noves eines, en els pròxims dies es duran a terme diverses sessions formatives. 2 d'elles parlaran de transformació digital als comerços, els dies 28 de novembre i 5 de desembre, i una altra, el dia 3 de desembre, parlarà sobre sostenibilitat en els comerços, basada en una enquesta que un centenar i mig de comerços de la ciutat han estat fent. Totes les sessions es faran de 2 a 4 de la tarda a les oficines de Dinàmic.
I l'Ajuntament de Maià de Montcal vol incloure les obres de les antigues escoles i del carrer Girona al pròxim Pla Únic d'Obres i Serveis. L'alcalde, Tavi Casadevall, diu que són dos projectes de mandat que vol avançar el més ràpid possible. A les escoles tocaria fer millores estructurals i a la part exterior, mentre que al carrer Girona cal completar la remodelació arribant fins a la zona esportiva. L'Ajuntament de Maià de Montcal confia en el nou Pla Únic d'Obres i Serveis que la Generalitat té previst treure l'any que ve per avançar en dos projectes prioritaris per l'equip de govern. A les escoles, segons l'alcalde Tavi Casadevall, ja disposen de la redacció del projecte i calculen que tot plegat pot costar uns 150.000 euros. I ens marca una mica els objectius principals, que són, en un cas, la millora d'un mur de suport en el pati de les antigues escoles, i llavors ja seria rehabilitar la part exterior i la zona enjardinada. Per tant, ara crec que podem avançar de cara al 2025 amb ja tirar endavant aquest projecte. Evidentment, ens falta finançament, però bueno, en breu sembla que és un pla d'obres, que hi podríem incloure gran part d'aquesta obra, entre altres coses. I llavors, nosaltres creiem que en aquestes pròximes anualitats, 2025-2026, com més enllà, poder-la executar i deixar-ho bastant acabat. La idea és que l'edifici de les antigues escoles acabi sent un punt de trobada de la gent del poble, amb un espai de bar i cuina i amb una sala polivalent per fer-hi activitats. D'altra banda, l'Ajuntament també té previst poder fer entrar al nou pla d'obres la segona i tercera fase d'actuacions de millora del carrer Girona, principal via d'accés al poble. Tot plegat costaria uns 400.000 euros i la idea és poder obtenir el màxim de recursos econòmics a través d'aquesta subvenció per no allargar molts anys més les obres. Carrer Girona l'hem d'acabar, perquè hi ha una primera fase que el que no ens pot passar és que quan executem la segona, la primera s'hagi envellit o hi hagi una diferència molt gran d'acabats i de qualitat. No? Per tant, crec que és un dels objectius que tenim aquest any, que és carrer Girona i escoles. L'ordre dependrà una mica de les unitats del pla d'obres, del finançament que rebem i del projecte que s'ha d'acabar d'actualitzar, en aquest cas del carrer Girona, per poder executar. Però sí que ha d'entrar en aquest pla d'obres, ho farem el possible per poder executar i deixar el carrer Girona com es mereix el poble i una bona entrada. Es té previst que les millores al carrer Girona arribin fins a la zona esportiva del poble, davant del camp de futbol i la piscina. I el PSC d'Olot recull 1.250 firmes per demanar millores en el servei de bus directe entre Olot i Barcelona. El partit presentarà una moció en el proper ple de l'Ajuntament. Reclamen un augment de busos cap a la capital catalana i consideren que el servei és escàs respecte a altres capitals de comarca de l'entorn. Reclamen més freqüència i que les rutes s'adaptin millor a les necessitats de la població. El PSC d'Olot també ho portarà al Consell Comarcal. Que les connexions amb transport públic a la Garrotxa no són les més àmplies de la demarcació no és un fet de fa poc temps, i partits com el PSC d'Olot tampoc és la primera vegada que reclamen una millora. En aquest cas, però, van més enllà i presentaran una moció en el ple d'aquest dijous de l'Ajuntament. Reclamen millorar el servei de transport directe entre Olot i Barcelona, ja que apunten que es tracta d'un servei essencial per la mobilitat dels habitants de la Garrotxa. Segons el partit, l'objectiu de la moció és aconseguir freqüència i eficiència pel que fa al nombre de busos que connectin directament la comarca amb la capital catalana. La membre del PSC d'Olot, Marina Alegre, ha explicat en una roda de premsa aquest dimarts a la tarda, a la sala de plens, que han aconseguit més de 1.200 firmes a favor de reclamar una millora del servei. Nosaltres proposarem al ple, o sigui que a l'Ajuntament, que demani a la Generalitat ampliar les freqüències d'autobusos directes, especialment els caps de setmana, reduir els temps de viatge i optimitzar els trajectes, evitant desviacions innecessàries. Aquesta moció compta amb el suport de 1.250 signatures de garrotxins i garrotxines i demanem a l'Ajuntament i al Consell Comarcal que instin a la Generalitat a prendre mesures immediates. En xifres i comparant Olot amb diferents capitals de comarca, el membre del PSC d'Olot, Albert Bremont, ha detallat quins serveis tenen de transport públic, ja siguin busos o de trens. Vic doncs, aniria normalment amb 29 trens o 40 o 45 busos, poso 12 durant els caps de setmana, Manresa tindria 35 o 40 trens i 55 busos, 12 els caps de setmana, Figueres tindria els 23 AVEs, els 25 trens i 10 o 12 busos. Mentre Olot, com podeu veure, en té 11, però estan repartits 4 per Bracons, 4 per Banyoles, 3 per Amer, i en caps de setmana encara la cosa és més desesperant, és de 1 a 3 per Bracons, de 4 a 3 per Banyoles i de 3 a 3 per Amer. La moció del PSC d'Olot no només es presentarà aquest dijous al ple de l'Ajuntament, sinó que el partit també ho farà en el ple del mes de desembre del Consell Comarcal de la Garrotxa.
27 empreses de 15 comarques de Catalunya participaran a la tercera edició del concurs nacional de botifarra catalana en el marc de la Fira Orígens d'Olot. El jurat votarà la millor botifarra basant-se en tres factors com l'aspecte, el color i el gust. La mostra tindrà lloc aquest cap de setmana al Pavelló Firal. La producció de la botifarra catalana cada vegada va més en augment. Tot i que al principi la botifarra havia esdevingut un producte de producció industrial, el petit productor ha tornat a incrementar la seva presència. Un fet que es demostra amb el creixement del concurs nacional de botifarra catalana que ha passat de la quinzena de participants en la primera edició a gairebé la trentena de productors en aquesta tercera. Enguany, aquest cap de setmana, en el marc de la Fira Orígens d'Olot, se celebrarà aquesta tercera edició amb l'objectiu d'estimular les empreses a fer un millor producte i també per ajudar a difondre la botifarra catalana a tots els consumidors de Catalunya. El concurs en botis no tot acaba en presentar un producte, en avaluar un producte per un jurat i després entregar uns premis, sinó que per nosaltres això continua. Després, el jurat que avalua i tasta aquestes embotits, aquestes catalanes, nosaltres el que li demanem sempre és que, a part de puntuar-les i de puntuar-les en funció dels diferents paràmetres de tast, els demanem que ens apuntin les seves opinions i les seves impressions sobre aquesta catalana. Enguany en el concurs hi participaran 27 microempreses i petites empreses repartides en 15 comarques diferents. Per a decidir el guanyador, el jurat es basarà en tres aspectes clau de la botifarra: la vista i l'aspecte, que el producte sigui net, el color, que tingui un color rosat agradable i permanent, i la part de la boca, que sigui melosa. Tast, el sabor, aquest de carn cuita molt ben condimentada, molt fina, molt suau. Nosaltres ja diem de la catalana que és el pernil cuit del petit xarcuter. El circuit costa molt de fer, llavors la catalana en aquest sentit no costa tant de fer, en canvi té unes similituds molt importants. No? Per tant, valorem aquesta finesa, perquè és un producte cru, és un producte molt magre, és un producte que és apte per ser menjat a tot arreu. L'escollit i que, per tant, serà el guanyador de la tercera edició del concurs nacional de botifarra catalana, se li atorgarà un diploma conforme és el primer classificat. A més, el jurat també farà tres mencions a altres productors assegurant que el seu producte també és escollit. Cal destacar que els participants no coneixeran en cap cas les puntuacions que han obtingut amb l'objectiu de seguir estimulant i millorant. I seguim parlant de gastronomia, perquè els restaurants La Moixina i l'Hostal dels Ossos reben un solete de la Guia Repsol 2024. El reconeixement es basa en la llarga trajectòria dels dos establiments i el seu compromís amb la cuina volcànica. La Guia Repsol 2024 ha donat a conèixer els restaurants premiats en una nova entrega dels soletes que s'ha celebrat a Còrdoba. Aquests premis volen reconèixer la qualitat i el bon fer dels establiments, a més de les ganes d'innovar per part dels propietaris i de repartir l'experiència per part dels clients. La Garrotxa s'ha emportat dos reconeixements, el restaurant La Moixina i l'Hostal dels Ossos, que han rebut el seu primer solete per la consolidada trajectòria del restaurant i també per la defensa i el compromís amb la cuina volcànica. El propietari del restaurant Hostal dels Ossos, Joan Massagú, explica la importància de rebre aquest tipus de reconeixements. Doncs això és, no, com sempre diguem, doncs els petits reconeixements que donen, els grans reconeixements en aquest cas per nosaltres, doncs són molt importants. No són importants sinó pel moment actual, sinó per tota la trajectòria. Vull dir, el restaurant dels Ossos al final porta una trajectòria, que en aquest cas ja sóc la tercera generació, i doncs tota la feina que s'ha fet fins ara i la feina que estem continuant fent, doncs això ens dona molta energia per continuar endavant. Els dos restaurants garrotxins han estat escollits dins dels 300 nous locals premiats de tot Espanya. Tot i que els dos establiments garrotxins hagin entrat en aquesta nova selecció, no són els únics que compten amb soletes a la comarca. En altres edicions també van sortir escollits la Barra d'en Reguer, la Nevateria i la Pastisseria Ferrer. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem d'educació. Ho farem amb dues propostes per famílies amb infants de fins a 3 anys que han impulsat les escoles bressol municipals aquesta tardor. Us donem alguns detalls després de la pausa. Fins ara.
El Club Tenis Taula Olot necessita puntuar. Tindrà una nova oportunitat de fer-ho aquest divendres davant l'Alzira. Els olotins alinearan la tripleta de luxe, Provost, Asmodenko i Rafael de las Heras. L'equip confia a sumar, sobretot per evitar la tercera derrota consecutiva. Primera, per evitar la tercera consecutiva. Dos, perquè hem d'anar sumant, perquè és que si no estem allà molt propers a les zones de descens. Tres, per trencar una dinàmica, no? I quatre, per enfortir-nos psicològicament. Els jugadors estan patint perquè venen d'algunes derrotes. Aquest partit dels quatre punts que va fer l'Arteal, tres van ser per uns 3-2, partits molt ajustats. Aquestes són les quatre raons perquè, segons el vicepresident Xavier Selles, el Club Tenis Taula Olot no es pot permetre més errors. Les dues derrotes consecutives contra el Borges i l'Arteal Santiago han posat més pressió que mai a un equip que no acaba de veure la llum al final del túnel. Malgrat l'1-4 final contra els gallecs, la victòria es va escapar per petits detalls i, sobretot, per no saber gestionar els partits llargs que s'ampliaven a 5 jocs. L'equip repeteix com a local i ho fa amb tota la carn a la graella. Efectivament, aquest divendres és Modenko, Provost i Rafa de las Heras. Avui per avui podria els tres jugadors més en forma. És Modenko i Provost doncs, ens han d'ajudar a remuntar una miqueta aquesta tessitura que tenim en aquests moments, jugadors amb molta experiència i que pensem que doncs, bueno, són els adients per afrontar aquest partit, no? L'Alzira, per la seva banda, té els mateixos punts que el Club Tenis Taula Olot amb un partit encara per disputar. Els valencians només han guanyat un partit, però n'han empatat tres. Selles remarca que és complicat analitzar l'Alzira per l'alt nombre de tripletes possibles que tenen per escollir. Ens és difícil d'analitzar-lo perquè han canviat bastant les tripletes, tenen bastanta varietat de jugadors, tenen el Juan Sánchez, Juan Pedro Sánchez, un bon jugador nacional, el Carlos Guillot, que és el jugador de tota la vida de l'Alzira, però llavors tenen un ventall de jugadors estrangers i com que no sabem en quina tripleta se'ns presentaran, nosaltres hem de confiar en que nosaltres posem una molt bona tripleta. El partit corresponent a la 8a jornada de Superdivisió entre el Club Tenis Taula Olot i l'Alzira començarà a 6:45 de la tarda d'aquest divendres a la sala de tenis taula del Pavelló d'Esports d'Olot. I tornen la Gala Esportiva Olot del 30 de desembre al 2 de gener. Es tracta d'un casal multiesportiu dirigit a infants de 4 a 11 anys. Els inscrits podran practicar bàsquet, vòlei, handbol, escalada i patinatge. El Gala Esportiu ja és un clàssic d'aquestes dates. Que les competicions oficials i les lligues convencionals s'aturin per Nadal no significa que l'esport deixi de ser present durant aquestes dates. De fet, tot el contrari. El Nadal Esportiu pretén acompanyar un any més les festes nadalenques amb activitat física. Del 30 de desembre al 3 de gener, els assistents que ho vulguin podran gaudir d'activitats esportives com l'handbol, el voleibol, el bàsquet, el patinatge o l'escalada. Segons el regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Olot, Aniol Sellabona, la voluntat d'aquesta iniciativa és potenciar les habilitats motrius i la coordinació dels infants i promocionar l'esport entre els més petits. I a més doncs, la nostra proposta és que puguin fer algunes disciplines esportives de les que segurament no practiquen durant l'any, no? I que per tant tinguin format poliesportiu, on no sempre es faci el mateix, no sempre es faci el mateix esport, sinó que també es posin a prova i puguin descobrir altres disciplines esportives com l'handbol, el vòlei, el bàsquet, l'escalada, el patinatge, i per tant doncs, que puguin també experimentar aquestes diverses disciplines esportives. Una de les altres finalitats que persegueix el Nadal Esportiu és dinamitzar l'activitat durant aquests dies a la ciutat. El director de l'àrea d'esports de l'Ajuntament d'Olot, Marià Clavell, explica quin serà el funcionament d'aquest casal multiesportiu. Es farà cada matí de 9 a 1 a les instal·lacions del Pavelló Municipal d'Esports i està destinat bàsicament als infants d'entre 4 i 11 anys, és a dir, els nascuts entre l'any 2013 i 2020. Bàsicament, el període d'inscripció d'aquest casal és del 2 de desembre al 15 de desembre. Les famílies que estiguin interessades a inscriure els seus infants ho podran fer a través del lloc web de l'àrea d'esports de l'Ajuntament d'Olot o bé de forma presencial a les oficines situades al Pavelló d'Esports.
Les escoles Bressol d'Olot impulsen dues propostes per famílies amb infants de fins a 3 anys. Un dels projectes és el grup de famílies, un espai de suport i aprenentatge per famílies amb infants de fins a 1 any. L'altre és una xerrada que abordarà els punts claus d'una alimentació saludable en la primera infància. Olot continua impulsant propostes per als infants de la ciutat i la comarca. Saber acompanyar els infants durant els seus primers anys de vida és important per una bona criança, tant en la conducta i els hàbits com en l'alimentació. Conscients d'aquestes inquietuds entre les famílies, les escoles Bressols municipals d'Olot ofereixen aquesta tardor dues propostes pensades per ajudar les famílies amb infants de 0 a 3 anys. Des de l'àrea de Cultura i Educació de l'Ajuntament d'Olot han impulsat els grups de famílies, un espai de suport i aprenentatge per a famílies amb infants de fins a 1 any. Des del grup de famílies es pretén donar suport i guiar les famílies en el procés de criar els seus fills. El grup està conduït per Laia Panyella, de Ranura, especialista formada en intervenció sistèmica en famílies i infants. Les trobades es fan quinzenalment i es divideixen en dos grups diferents, segons les edats dels infants. Cada grup acull entre 6 i 8 famílies. Saber què els passa, saber com ho hem de fer, saber què necessiten, són qüestions que es troben al dia a dia els pares i les mares, no? Ja és una tasca difícil i sovint solitària. Llavors és important poder tenir aquests grups on trobaran un assessorament i podran fer un aprenentatge conjunt. Per altra banda, s'ha organitzat una xerrada per tractar l'alimentació durant els primers anys de vida. Titulada L'alimentació saludable en la primera infància, anirà a càrrec de la dietista i nutricionista del Centre d'Atenció Primària d'Olot, Alba Serra, i està basada en la Guia d'Alimentació Saludable en la primera infància, creada pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya el 2022. Serà el dijous 28 de novembre a les 6 de la tarda a la sala d'actes de l'Hospici. Parla a partir de l'any, que ja tots els nens bàsicament han provat tots els aliments, i donarà consells alimentaris, es parlarà de com introduir aliments nous, com acompanyar els àpats, com adquirir bons hàbits saludables en els infants que serviran per tota la vida, no? També per la vida, per l'adolescència i la vida adulta. Tant els grups de famílies com la xerrada són dues activitats gratuïtes, ja que compta amb el finançament de l'Ajuntament d'Olot i el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. I fins aquí l'informatiu d'aquest dimecres, un informatiu on us hem explicat que l'Ajuntament d'Olot posa en marxa un programari que ha de servir per obtenir dades sobre els fluxos de visitants, mobilitat i consums al nucli antic. El projecte, que s'anomena Olot Digital, disposa de 3 sensors que generaran dades i permetran, per exemple, mesurar l'impacte econòmic que té pels comerços del mercat setmanal o altres actes de la capital. I també ha anat cap a Maià de Montcal, que vol incloure les obres de les antigues escoles i del carrer Girona al pròxim Pla Únic d'Obres i Serveis. L'alcalde, Tavi Casadevall, diu que són dos projectes de mandat que vol avançar el més ràpid possible. I el PSC d'Olot recull 1.250 firmes per demanar millores en el servei de bus directe entre Olot i Barcelona. Reclamen un augment de busos cap a la capital catalana i consideren que el servei és escàs respecte a altres capitals de comarca de l'entorn. I en esports, el Club Tenis Taula Olot necessita puntuar. Tindrà una nova oportunitat de fer-ho aquest divendres davant l'Alzira. Els olotins alinearan la tripleta de luxe, Provost, Esmudenco i Rafael de las Heras. L'equip confia sumar, sobretot per evitar la tercera derrota consecutiva. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Tot seguit després de la previsió del temps, us deixem amb l'Aldia Comarques de Girona a la seva edició vespre. Nosaltres tornem demà. Adéu-siau.